Bon dia, benvinguts i benvingudes al Judici Popular al Projecte Castor. Jo soc Emma, membre de l'Observatori de la Deuda en la Globalització, part del nucli organitzador d'este acte, junto con la plataforma Ciudadana en Defensa de les Terres del Senya i APLACA, l'Associació d'Afectados i Afectades per la plataforma Castor. También han estado con nosotros diferentes organizaciones, activistas y ciudadanos, ayudando a que este momento sea posible. Darle también las gracias a las más de 50 organizaciones que han mostrado su apoyo a través del manifiesto de acusación y a muchos ciudadanos, cientos de ciudadanos que en las últimas semanas nos han hecho llegar sus voces, su indignación y sus ganas de acción. Gracias a vosotros, público, por estar aquí en un sábado de junio. Os prometemos climatización y 4 horas bastante interesantes. Gracias al Colegio de Abogados por abrirnos las puertas y gracias a prensa por estar aquí y dar testimonio de lo que vamos a compartir. El proyecto Castor es clave para entender toda una arquitectura de impunidad que se ha construido con unos efectos devastadores en la sociedad y en el medio ambiente y en nuestra economía. Creemos que vamos a generar un conocimiento muy interesante para llevar adelante una estrategia conjunta hacia esto, porque esto solo es el principio. El ODGET lleva desde el 2013 estudiando e investigando el caso Castor, estudiando todo el proceso de financiarización y de endeudamiento que ha generado, pero también hemos estado haciendo muchas acciones en el territorio y haciendo red con las personas afectadas, ayudando a movilizar, a crear conciencia, a informar, y bueno, a sacar un poco a la luz la historia de esta estafa. Sin más, donem per iniciat el judici popular al projecte Castor amb una dinamitzadora de luxe. Ella és periodista, autora del llibre Curs de feminisme per microones, guionista de la competència de RAC1 i articulista al diari Ara. Benvinguda, Natza Farré. Bon dia a tothom, moltes gràcies per venir. Jo estic molt contenta d'estar aquí per diverses raons, una de les quals és que hi ha aire condicionat. Els judicis populars són una eina mitjançant la qual la ciutadania organitzada recupera, recull i ordena rigorosament el conjunt de dades, coneixement i històries d'uns esdeveniments concrets i les posa sota l'escrutini i el criteri públic, reproduint el format d'un judici ordinari o formal. Aquest judici pot optar diversos formats, per exemple, posant l'èmfasi en el rigor i la reproducció fidel d'un judici ordinari o deixant més marge a la teatralitat. I pot aparèixer també sota diversos noms: Tribunal Permanent dels Pobles, Tribunal o Judici Ètic, Tribunal o Judici d'Opinió, Tribunal o Judici Popular. El primer gran referent en la nostra història més recent de judici popular és el Tribunal Russell. Es va celebrar l'any 1967 per investigar i avaluar la política exterior i la intervenció militar dels Estats Units al Vietnam. A partir d'aquí, l'eina es va estandarditzar i des d'aleshores són diversos els judicis d'aquestes característiques celebrats dins o fora de les nostres fronteres. A Catalunya, per exemple, en els últims anys s'han realitzat judicis populars com el del Centre d'Internament per Persones Estrangeres a Barcelona o el de l'ICL Iberpotash a Manresa. La ciutadania busca donar garanties als seus drets de diferents maneres. Són vies per viure una vida digna i plena. Entre aquestes maneres hi ha aquelles que estan orientades a l'apropiació col·lectiva dels instruments jurídics dels quals les societats s'han servit. Si les iniciatives legislatives populars són una manera de dotar de cobertura legal aquells drets encara no transcrits en una norma, els judicis populars són una eina per recuperar la interpretació d'aquelles normes i drets que no s'estan garantint, o bé per omissió de la norma o per manca de la norma mateixa. Quan les institucions de l'Estat no garanteixen els nostres drets, quan manquen normes que contemplin i reconeguin aquests drets o danys, quan manquen vies o estructures per recollir proves del dany que la norma cobreix, quan els processos que han de resoldre els litigis s'allarguen massa, quan les sentències no s'executen, quan existeix un entramat legal, procedimental i mediàtic que manté impunes un sector de la societat.
Davant la violació de drets i la inflicció de danys socials que han quedat impunes, la ciutadania ha organitzat judicis populars per diversos motius. Per exemple, per generar opinió fonamentada sobre el cas i material pedagògic i rigorós, per crear interlocució i posar en relació diferents grups humans i així reforçar la mobilització social envers la qüestió i alimentar o articular una lluita consegüent, també per oferir un espai més ampli que un judici ordinari que doni la possibilitat de donar més veu a les persones afectades i la possibilitat d'apuntar responsables i danys recollits al corpus legal de l'Estat i encara més enllà. En definitiva, el que es pretén és recuperar la dignitat col·lectiva i exercir la sobirania nacional. Us explico ara breument com es desenvoluparà l'esdeveniment d'aquest matí. El judici està dividit en 6 blocs, un primer bloc d'introducció, un segon de lectura dels càrrecs i delictes i la crida a la part acusada, així com a la seva defensa. Posteriorment passarem als blocs d'exposició de testimoniatges i proves, que farem en dues parts. Una primera part sobre delictes socials i ambientals, després del qual se succeirà una pausa de 25 minuts, podeu respirar una estona, i a continuació escoltarem el testimoniatge sobre els delictes de corrupció i endeutament il·legítim. En el cinquè bloc el tribunal es retirarà per deliberar i escoltarem algunes veus de la fila zero i tancarem la jornada amb la lectura del veredicte i de les conclusions. Abans d'iniciar tot aquest procés, abans de començar i engegar, us proposem veure un vídeo que servirà d'introducció al tema que avui ens ocupa. Faig una mica d'espoiler. És un vídeo que recull la cronologia i els elements principals del projecte Càstor. Veurem com es van establir els acords entre l'empresa i l'Estat que ha acabat generant un deute de 1.350 milions d'euros fins a la presentació de l'informe de l'Institut Tecnològic de Massachusetts el maig passat. Veiem ara aquest vídeo. El projecte Càstor pretenia ser un magatzem submarí de gas aprofitant un antic jaciment de petroli. El gas havia d'arribar a una planta d'operacions terrestre localitzada a Vinaròs. Aquest projecte, impulsat en primer moment per la canadenca Dundee Energy, va ser catalogat d'interès públic pel govern espanyol. Havia d'esdevenir el magatzem de gas subterrani més gran de la península Ibèrica, però mai va arribar a entrar en funcionament. L'any 1996, Josep Piqué, ministre d'Indústria, Energia i Turisme del govern d'Aznar, va atorgar el primer permís perquè una filial de Dundee Energy realitzés un estudi de viabilitat. Anys més tard, el 2004, aquest permís d'investigació es va cedir a Escal UGS, una empresa creada específicament per dur a terme el projecte Càstor. Tot i que diversos estudis geològics, com els realitzats pel CSIC o la Universitat de Barcelona, alertaven del risc sísmic que comportava el projecte, José Montilla, ministre d'Indústria, Turisme i Comerç del govern de Zapatero, va incloure el projecte Càstor com a prioritari en el Pla Energètic Nacional 2005-2011. En un inici, Escal UGS va pressupostar el projecte en 400 milions d'euros, però durant l'any 2007, coincidint amb l'entrada de CS a l'accionariat d'Escal amb un 66% de les accions, els pressupostos van començar a créixer. Si a inicis de 2007 eren 400 milions d'euros, al desembre la xifra ja ascendia als 1.163 milions, i tot això abans de començar-ne la construcció. Les condicions establertes per a l'adjudicació de la construcció de la infraestructura eren tan restrictives que pràcticament només hi encaixava la pròpia ACS, la constructora de Florentino Pérez i ara sòcia majoritària d'Escal. És a dir, l'empresa promotora del projecte es contractava a si mateixa per a la construcció. L'any 2008, el Reial Decret de Concessió del projecte Càstor, preparat per Joan Clos, ministre d'Indústria a la primera legislatura de Zapatero, va incloure, a més, una clàusula sense precedents en aquest tipus d'instal·lacions. L'article 14 preveia el dret a indemnització fins i tot en cas de dol o negligència per part de l'empresa. El text el firmaria el ministre Miguel Sebastián el 16 de maig de 2008, només 36 dies després d'accedir al càrrec. L'any 2010, el mateix ministre Sebastián va atorgar el projecte a la categoria d'urgent, tot i que la demanda de gas a l'Estat havia baixat substancialment degut a la crisi econòmica. L'estiu d'aquell mateix 2010 es comença a construir el Càstor, amb un pressupost de 1.272 milions d'euros.
L'any 2013, el Banc Europeu d'Inversions va permetre que el projecte es refinancés emetent més de 1.400 milions d'euros en bons. D'aquests 1.400, el propi banc se'n va quedar 300 milions per tal de generar més seguretat en futurs inversors, quedant-se la part més arriscada del deute. La tardor de 2013, coincidint amb una acceleració en la injecció de gas per complir els terminis acordats amb el Banc Europeu d'Inversions, més de 1.000 terratrèmols van sacsejar les terres del Sénia, amb la conseqüent alerta i mobilització de les poblacions locals i la paralització de l'activitat de la planta ordenada pel govern. Després de 9 mesos d'inactivitat, l'estiu de 2014, Scal UGS va renunciar a la concessió. José Manuel Soria, ministre d'Indústria, Energia i Turisme de Mariano Rajoy, complint amb l'esmentat article 14, va aprovar un reial decret llei per fer efectiu el pagament de la indemnització, en concepte de compensació per les inversions efectuades, per valor de 1.350 milions d'euros. Xifra que, un cop afegits els interessos i d'altres pagaments, puja fins a 2.420 milions d'euros, a pagar per part de la ciutadania durant 30 anys. Cal apuntar que el pagament es va fer al cap de només un mes i que l'ús d'un reial decret llei impossibilitava que aquest fos recorregut al Tribunal Suprem. Al llarg dels anys, diverses actuacions qüestionables del govern espanyol han aplanat el camí del projecte Càstor. Alguns exemples en són la modificació dels límits marítims per tal de que la plataforma quedés dins d'aigües de la Comunitat Valenciana. També el canvi de termini per a poder renunciar a la concessió, que va passar de 5 a 25 anys, sense la qual cosa Scal no hauria pogut cobrar la indemnització. El projecte deixa 20 persones investigades per prevaricació mediambiental en una causa que segueix oberta. Des del gener de 2016, la ciutadania ja està pagant a través de la factura del gas el deute generat per la indemnització Scal UGS, per una infraestructura que mai ha entrat en funcionament. Finalment, el passat mes de maig de 2017, el Ministeri d'Indústria va presentar l'informe del Massachusetts Institute of Technology que havia d'aportar els elements definitius per decidir sobre el desmantellament de les instal·lacions del Càstor. L'informe, que confirma la relació entre la injecció de gas i els terratrèmols, posa en dubte l'opció del desmantellament pel risc sísmic que pot comportar i apunta a la no responsabilitat de l'empresa promotora. En aquest context, plantegem la realització d'un judici popular per part de la societat civil, amb l'objectiu de preservar la memòria i denunciar la vulneració de drets fonamentals, en el cas del projecte Càstor, a les terres del Sénia, amb conseqüències d'abast estatal i global. Ens plantegem un judici popular en els nostres termes, on poder donar veu a la ciutadania organitzada, als impactes concrets, propers, però també als impactes globals d'un model de gas que ens allunya cada cop més de la sobirania energètica dels pobles. Un exercici de memòria i la creació d'un espai legítim de denúncia, on assenyalar la responsabilitat i la impunitat de qui ha permès i promogut aquest projecte. Doncs ja sabíeu de què anava el tema, hem acabat de posar una mica els punts sobre les is. Ja veieu que també tots els responsables són homes i tots molt competents. Tenim gent competent per això avui aquí, afortunadament. Les persones encarregades de jutjar el cas destaquen precisament per l'experiència i el coneixement en algun dels seus àmbits. Poden aportar d'aquesta manera un bon criteri a l'hora de jutjar-ho. Passem doncs ara mateix a presentar-vos al tribunal encarregat de jutjar els presumptes responsables d'aquest projecte fallit. Com a presidenta del tribunal, Miren Etxezarreta Zubizarreta, que és economista, professora d'Economia Aplicada a la Universitat Autònoma de Barcelona durant molts anys, actualment professora emèrita de la mateixa universitat i vinculada als moviments socials, en particular al Seminari d'Economia Crítica TAIFA. També ens acompanyarà David Bondia García, que és professor titular de Dret Internacional Públic i Relacions Internacionals de la Universitat de Barcelona i president de l'Institut de Drets Humans de Catalunya. També David Fernández Ramos, periodista, exdiputat i president de la Comissió d'Investigació sobre Frau Fiscal i Pràctiques de Corrupció Política, coautor de Llums i Taquígrafs, Atles de la Corrupció, el Frau i la Impunitat als Països Catalans.
Marco Aparicio Vilgemi, professor de Dret Constitucional a la Universitat de Girona i president de l'Observatori de Drets Econòmics, Socials i Culturals. I Mònica Vargas Collazos, investigadora del projecte Poder Corporatiu del Transnational Institute i facilitadora de la campanya global per recuperar la sobirania dels pobles, desmantellar el poder empresarial i aturar la impunitat. I ara mateix, podeu seure ja, el David Bondia, membre del tribunal, passarà a llegir els càrrecs i delictes de què s'acusa a cadascuna de les tres parts. El sistema de justícia actual no esgota i sovint no recull els motius i les vies legítimes de la ciutadania per reclamar justícia. En tot cas, d'entre les vulneracions de normes internes i internacionals que la part demandant apunta en el projecte Càstor, s'inclouen, entre d'altres, estafa, administració deslleial, alteració de preus de concursos i subhastes públiques, delictes relatius al mercat i a les consumidores, corrupció, delictes contra els recursos naturals i el medi ambient, prevaricació de funcionaris públics, pagament de suborns, tràfic d'influències, malversació, fraus i exaccions il·legals. Avui, en aquest judici popular, posem sobre la taula responsabilitats socials que se'ns presenten com ineludibles de ser investigades, jutjades i reparades. I en aquest sentit, es cita judici, arrel de la seva participació en el projecte Càstor, com a parts acusades del desastre social, mediambiental i financer, que aquest ha resultat i continua resultant a... Primer, l'empresa Escal UGS, participada en un 66% per l'empresa Actividades de Construcció i Servicios i el seu president, per compareixer en nom i representació de la mateixa. Acusats de la construcció del projecte Càstor, on els terratrèmols són només la punta de l'iceberg d'una cadena de delictes ambientals, socials i econòmics a nivell local i global, com el deute generat per un valor que es calcula en 3.420 milions d'euros, així com per d'altres casos de megaprojectes imposats i inútils a l'estat espanyol i fora d'aquest, com és a països del sud global. Segon, el govern espanyol i el Ministeri d'Indústria, Energia i Turisme. Acusats de subordinació i connivència amb interessos particulars i corporatius en lloc de garantir l'interès públic, prevaricació mediambiental, mala administració i ajuda estatal encoberta. Específicament, en relació a l'ocultació d'informació rellevant en relació al projecte Càstor i no garantia del dret a la informació de la població. Tercer, el Banc Europeu d'Inversions, com a instrument de la Comissió Europea, acusat de prevaricació ambiental, generació de deute il·legítim i finançament del model de gas, específicament en relació a fer possible el refinançament del projecte Càstor gràcies a l'emissió de bons i a finançar altres infraestructures de gas a Europa amb la mateixa lògica, impacte i en l'incompliment de compromisos internacionals en el marc dels drets humans. I és per això que cridem a les tres parts, així com a les seves defenses, perquè es personin a declarar en el present judici. Sembla que no s'han presentat. Se'ls ha avisat, eh? No s'han presentat. Segurament el motiu de la seva absència és que tenen coses millor a fer. Me'n passen pel cap tantes que millor no dir-les perquè no acabaríem tampoc aquí, eh? Tot i així, heu de saber que la ciutadania té dret a prosseguir aquest judici i ho farà sense la presència de les parts acusades. Passem doncs als blocs d'exposició de testimoniatges i proves que farem en dues parts. El primer se centrarà en els delictes socials, com us dèiem, i ambientals presumptament comesos per les tres parts acusades. A continuació, la presidenta del tribunal, la Miren Etxezarreta, passarà a cridar les quatre persones que de manera presencial declararan en relació a aquests delictes. Cridem a declarar en qualitat de testimonis a Joan Ferrando Domènech, Juan Evelio Monfort Roig, Llorenç Planaguma Guàrdia, puxin, sisplau, i Aitana de la Vega Pastor. Començarem
amb la Plataforma Ciutadana en Defensa de les Terres del Sénia, que va ser fundada l'any 2007 per manifestar el rebuig al projecte Càstor. Des dels seus inicis ha desenvolupat una intensa tasca d'incidència política cap a les administracions, així com també de mobilització ciutadana per la gent del territori. Ens acompanya el Joan Ferrando Domènech, portaveu de la Plataforma Ciutadana en Defensa de les Terres del Sénia i de Placa, afectats i afectades per la Plataforma Càstor. També el Juan Evelio Monfort Roig, portaveu de la Plataforma Ciutadana en Defensa de les Terres del Sénia. Vostè té la paraula. Bon dia. Permeteu-me, per a donar aquest testimoniatge en representació de la Plataforma i de la ciutadania de les Terres del Sénia, remuntar-me 39 anys quan va haver l'accident del càmping Alfax l'1 de juliol de 1978, on van morir 200 persones per explotar un camió de propilè al terme municipal d'Alcanar. I aquella imatge va quedar gravada a la nineta dels ulls de molts de ciutadans. Ho dic perquè quan ens assabentem a l'agost del 2007, perquè es publica al BOE quatre peticions per a construir-se el magatzem Càstor, se va crear una veritable alarma social. Tots recordàvem allò. Aquesta podria ser una raó per la qual manifesta una part de la ciutadania un rebuig en aquest projecte. Però no només això. La vida rural i l'economia agrària de gran part de la població d'Alcanar i de pobles del voltant se veu amenaçada per aquest projecte que, tal com anem descobrint, trenca finques en la construcció dels gasoductes, construeix una gran planta industrial terrestre i d'alguna manera amenaça no només el paisatge sinó l'economia i la vida de molta gent de la població. Encara afegiria un tercer motiu, una tercera raó, i és que quan intentem esbrinar de què es tracta aquella gran indústria, que només sabíem que era de tema de gas, ens trobem en una manca total de transparència, ens trobem en una falta... No hi havia cap ajuntament, no hi havia quasi ningú que ens pogués explicar de què es tractava això. Sí que sabíem, els que més ens diuen era gent que estava en temes immobiliaris perquè allí s'estava projectant camps de golf i llocs de recreo. Així és que dos membres de la Plataforma d'un universitari se desplacen a Castelló, allà on estava a disposició de públic el projecte, però pràcticament no els deixen ni fer fotocòpies ni poden esbrinar molt, perquè gran part d'aquest projecte estava en anglès, en un anglès tècnic difícil, i prova d'això és que la primera manifestació que fem nosaltres el dia 2 de setembre, precisament anant allí on s'havia d'ubicar primerament la planta terrestre, doncs aquella manifestació nosaltres portàvem a la pancarta, no a la regasificadora. Encara no havíem ni pogut saber de què es tractava. D'això el senyor Recaredo del Potro, que és el president d'Escalco, se'n va riure molt. No? Però aquesta era la nostra situació. Per tant, naix la Plataforma en, diríem, l'objectiu, primer que tot, de saber de què es tractava això. Descobrem de seguida que el perill no estava a la planta terrestre, sinó que estava a la part marítima, el perill real. Però això ens va costar. El segon objectiu és aquesta informació que anàvem aconseguint, anar a difondre-la a la gent, perquè la gent pogués tindre criteris, objectius, d'oposar-se o d'acceptar-la. Hi havia gent que havia escoltat la propaganda de l'empresa, que sempre són les mateixes, llocs de treball, portaria una riquesa immensa, i ho acceptava. Però hi havia molta gent que aquesta informació l'anava assumint i anava
d'alguna manera creant-se un no a la plataforma Castor, perquè no acabava d'entendre com això no representaria un perill per a nosaltres. I, evidentment, l'últim objectiu va ser doncs, vehicular este no per a que poguéssim anar doncs, participant, com vam fer, doncs, no només al carrer en manifestacions i a la premsa, sinó en lo, legalment com teníem dret en el procés administratiu, fent al·legacions. Voldria només nomenar, per exemple, que en un cap de setmana vam recollir 7.000 signatures, totes elles registrades i autentificades, que recolzaven les al·legacions que anaven preparant ja, i participant també en tots els processos judicials que han anat creuant tots aquests anys. De manera que la nostra protesta ha sigut sempre una protesta que ha intentat estar present tant al carrer com en vies parlamentàries, en seus parlamentàries, tant vam aconseguir que el Parlament de Catalunya i les Corts Valencianes s'oposessin a això. Hem de dir ara també adelantar que fa una setmana també va ser el Parlament de les Illes que va demanar el desmantellament de la planta terrestre ara. I així vam anar, doncs, en aquest testimoniatge, després Abelio doncs, concretarà punts més concrets de tot això, doncs, vam anar vehiculant esta oposició i donant fe de que la ciutadania també tenim un paper i que no ens podíem quedar parats davant de la propaganda de l'empresa i davant de tot el mecanisme de l'administració pública. Després, quan van haver els terratrèmols, vam ser doncs, el punt de mira o el punt de trobada de molta part de la premsa. Per què? Perquè nosaltres al principis del 2008 i havíem posat com un risc important el risc sísmic. I fonamentant-nos doncs, en dades que havíem trobat, com informes de l'Observatori de l'Ebre, algunes tesis doctorals que s'havien publicat i que apuntaven que allí hi havia una situació sísmica problemàtica. I llavors doncs, va aparèixer els terratrèmols i tothom va vindre doncs, a preguntar-nos que com ho sabíem, que això com ho podíem esbrinar i nosaltres sempre diem el mateix. Nosaltres el que demanàvem era que s'estudiés el risc sísmic, que es fessin informes i que aquest risc, una vegada estudiat i ben informat, s'administrés, se gestionés bé. Evidentment, com no es va acceptar el risc, ja no es va poder gestionar. Després, quan va vindre el judici que es va ficar a Vinaròs, que a partir d'una denúncia de la Fiscalia de Castelló, aquest judici doncs, se va, encara està ara en preliminars, i llavors vam pensar d'una manera de poder estar presents en aquest judici i constituir a Placa, que és l'agrupació d'afectats i afectades per plataforma Castor, que d'alguna manera pues, està present allí i està intentant demanar també, a veure si podem acabar el procés d'alguna manera, pues, demanant, fent una demanda col·lectiva per danys físics, danys morals i tot el que hem patit i patim encara la gent d'allí doncs, que tingui una repercussió des de la justícia d'indemnitzacions. Passo la paraula al meu company, que acabarà. Ara sí, el Juan Evelio Montfort Roig, com us deia, en portaveu de la Plataforma Ciutadana en Defensa de les Terres del Sénia. Hola, bon dia. Jo, en un principi, es començaré a fer una sèrie de denúncies i una sèrie d'explicacions de com han sigut aquests 10 anys de la plataforma. Es comencem amb una sortida al BOE un dia 2 d'agost, el temps normal que surten les coses importants al BOE, o surten a l'agost o surten al desembre. Bueno, a nosaltres ens va tocar el mes d'agost. Un dia 2 d'agost surt al BOE que es vol fer algo, no se sap què, una planta. Com deia Joan, no sabíem el que era. Al poble fem dues reunions, ens assustem tots una mica
i després fem una gran assemblea a on surt que, bueno, que això va sortir el dia 2 i que el dia 20 o així s'acaba el plaç de presentar al·legacions. Encara no havíem fet res. Com Joan vos explicava, amb una sola nit vam lograr prop de 7.000 firmes. El Canà no és Barcelona. Som 10.000 persones. Vol dir que vam lograr que quasi que tot el poble signés la primera al·legació que es va fer. Bueno, després d'esta cosa, es comencem a averiguar. El primer que averiguem és que l'empresa que vol fer això és una empresa que té un sol empleat i que tenen la seu social a un entresol a Madrid. Home, que un sol empleat se li pugui donar una concessió marina, creiem que és molt agosarat. I a més, amb un capital social de 3.000 euros. És a dir, ni capacitat per poder realitzar cap classe d'obra. Bueno, ara seguirem una miqueta més, adelantarem uns quants anys i arriba un dia que en aquesta empresa una quantitat de bancs espanyols li concedeixen un crèdit de 1.400 milions que després se converteix en eurobons, els primers eurobons que han hi ha hagut a Europa i que a més el govern va presumir molt d'esta concessió. En aquell moment, aquesta empresa tenia 10 treballadors, 4 de fixes, 6 de temporals i un capital social de 5 milions. Jo no sé els aquí presents quan han demanat un crèdit al banc, però això és el mateix que no tenir res i anar a demanar una hipoteca de 100 milions. El més segur que surt del banc a patades. Però bueno, ells no ho van fer. Quan se fan les primeres prospeccions marines, perquè es tenia que fer saber el que passava allí, se lloga a una barca d'esbarjo. Ho veiem, se denuncia i logrem que es guanyi, però, o sorpresa, no es multa l'empresa, que és qui ha contractat això. Se multa el patró de la barca, és a dir, jo contracto una persona, no li pago la seguretat social i quan Hisenda ho descobreix, no em multa a mi, multa el treballador perquè jo no li pago la seguretat social. Clar, per què es va fer això així? Perquè si haguessin multat a l'empresa, als pocs dies no li haguessin pogut donar la concessió marina. Allò que us explicava d'una persona i 3.000 euros. I automàticament un banc espanyol li dona el primer crèdit, 100 milions d'euros. No està mal. Anem per bon marge. També, com clar, com això ells ja sabien que al final ho acabarien plegant tots, perquè l'empresa, quan se va ficar en este treball, se li va dir que del total dels gastos el 5,5% seria d'ells, pues, no m'importa gastar 10 o 20. Què fan? Compren uns terrenys. Per a demostrar que la cosa no era tan ruïna, que els ruïns érem els que diem que no ho volíem, què fan? Paguen 3 vegades el cost de lo que val comprar el terreny. On està el problema? I aquesta gent encara venia a la plataforma dient-nos: creu que tenim que vendre? Home, els diem: amb tota la teua vida no trauràs de les taronges el que aquesta gent te dona simplement per demostrar que hi ha algú del poble que està content. I a tots els vam aconsellar que venguessin, perquè pensàvem que era una cosa bona per ells. Ruïna pel poble, però bona per ells. També tenim una altra anècdota. Un dia 23 de desembre, l'empresa porta a l'Ajuntament de Vinaròs per preparar, perquè els donen, el permís de construcció. Només era un totxo de 700 fulles, més o menys així. Bueno, un 23 de desembre, dius, no passa res.
Però el dia 28 de desembre, que era dilluns, el 23 de desembre era dimecres, el dia 28 de desembre s'aprova per l'Ajuntament de Vinaròs i se'ls dona el permís d'obres. 23 era dimecres, 24 era dijous, 25 era divendres, 26 dissabte, 27 diumenge, o sigui que el dia 24, 24 hores després de que entrés a l'Ajuntament el permís, l'alcalde cita tots els concejals per a fer un pleno d'urgència el dia 28. Lògicament, la plataforma van felicitar els tècnics i a l'alcalde de Vinaròs per tindre una gent tan capacitada per ser capaç de llegir-se 700 fulles en dos dies. Només hi ha hagut un petit problema. En aquest moment el juzgat ho ha anul·lat tot. Doncs podria explicar més coses, però només ho explicaré dos més. Fem unes al·legacions dient, mire, vostès volen fer una rasa per entrar al mar de 150 metres, creiem que si fessin un pou visiblement no es notaria tant, d'això ens vam fer cas. També els vam dir, aquí hi ha Poseidònia, hi ha dàtils de mar, que és una espècie protegida. La resposta és, com hi ha poca Poseidònia, no importa. Ser pedra igual. I els dàtils, com aquesta gent són de poble i són una mica matuteros, sap el que fan? Van i els agafen. Per tant, ens carreguem tots i així no passa res. Clar que també vam enviar una al·legació dient, mire que hi haurà terratrèmols. I l'empresa ens contesta que som uns alarmistes, que no sabem de què parlem i que la zona més tranquil·la de tot el Mediterrani justament és on ells fiquen la planta marina. Per tant, de terratrèmols, ni un. Només n'hi ha hagut 1.000. Després, també us podem explicar que el meu company i jo un dia ens criden, que ens volen comentar una cosa, i el comentari és, i ustedes què quieren? És molt senzill, que no facin això. Se van fer una cara rara, no sabem el que volien de nosaltres, però la idea era que no ho tenien que fer. Després, bueno, també us tenim que dir que el vell, que els hem escrit moltes cartes, que no ens ha fet cas. Després dels terratrèmols ens van començar a fer cas, van venir al Canar, van muntar una comissió en uns tècnics. Sembla que el que els van dir els tècnics no els va agradar i no hem tingut mai cap contesta. En aquests moments, gràcies al síndic de Greuges, ho van portar a la defensora europea i ara, com diem a la nostra terra, que metes el cul, que tenim que vindre de pressa a donar-vos explicacions. Clar, deuen ser també com de poble, van a poc, d'això fa un mes i encara no ens han contestat. Podria dir-vos molt més, però bueno, crec que amb tot això, si és necessari, després ja us podrem explicar més. Hi ha moltes coses per dir, hem d'anar una mica amb els temps ajustats perquè si no s'allargarà això moltíssim. Ara a continuació el tribunal passarà a fer les preguntes que cregui convenients. També us recordem que tenim uns 5 minuts, vull dir que anem una mica de cara a barraca per anar agilitzant el tema. Jo penso que és tan evident les coses que vostès ens han dit que podríem passar hores i hores fent més preguntes, però que la solució o la resposta serien més o menys en la mateixa línia. Però hi ha dues coses que a mi m'agradaria demanar-los a vostès dos. En primer lloc, ja ha dit vostè que no les han fet ningú cas. Aleshores, vol dir que és molt evident que no les fa res l'opinió pública de l'entorn. No, solament els volen els diners i res més que els diners i no estan disposats a que vostès tinguin ninguna participació. Pot vostè pensar en algun moment, siquiera en un petit moment,
que hagin percebut alguna possibilitat de que a ells les preocupés l'opinió pública, no solament per els obstacles que vostès podien posar, sinó també perquè era important per ells que la gent estigués contenta de veritat. Esa seria una pregunta. Hi ha moltes que jo voldria fer, però bueno, no tenim temps. I la segona, que no s'ha mencionat encara, però que jo penso que pot ser important, a mi em sembla, llegint la documentació i escoltant les coses que estan passant, que a la fi, per l'empresa, ha sigut un molt bon negoci el fet de que les tanquessin la iniciativa. Sembla que la demanda de gas ha disminuït molt, que les fuentes de gas són també diferents, i aleshores jo començo a tenir una impressió bastant clara, en el meu parer, de que realment les ha vingut molt bé i que en el fons és el final del seu bon negoci el que han aconseguit que les, aturessin la iniciativa. Vostès com ho veuen això? Han pensat una mica que pot ser que al final el Florentino i els seus amics han aconseguit que les paressin el projecte perquè d'altra manera no hauria sigut la quiebra? Res més. Contesto primer la segona pregunta. La idea d'esta obra ha sigut fer l'obra. El senyor Florentino i la seva empresa tenen una capacitat d'interpretar a favor d'ells qualsevol classe de negoci. Això tenim diferents proves. Tenim el Càstor, ne diré tres de molt ràpides, o quatre. Els tenim el Càstor, tenim els túnels de l'Epertús, tenim una desalinizadora a Cartagena i que tenim les radials de Madrid, que allí van gratis i aquí paguem. Però, en fi, això és poc important. Com ho logra este senyor? Este senyor ho logra d'una manera molt senzilla. O entra d'accionista de l'empresa o entra de constructor. Si entra d'accionista, no té problema. M'imagino que algú dels companys de després explicarà el BOE del 2007 i ha sortit aquí de la manera com se va donar la concessió. No? Entra com a accionista. Després és constructor. Quan està construint, li diu al govern, puc distribuir. I quan arriba en aquest moment, ha cobrat. Per ser accionista, per el treball que està realitzant, i després per un que fins ara no ha fet mai, que és donar el servei. El Càstor no ha donat el servei del gas. A l'Epertús no ha donat el servei dels prop de 100 aves que tenien que passar per la frontera. A la desalinizadora de Cartagena no han donat aigua per unes cases que encara no s'han fet. I este senyor, després, que ha sortit abans al vídeo, diu, però jo estic perdent un negoci, vostès me tenen que pagar. I els paguem entre tots. O sigui que el seu negoci és construir. Després, ell ja cobra per un servei que no ha donat mai. I el primer no me recordo què m'ha dit. Havia vist alguna inquietud en ells, una inquietud més o menys de veritat, de que els preocupés una mica l'opinió pública. Però aprofito aleshores per afegir una petita cosa. També em fa la impressió que, degut a tot aquest moviment que han tingut en els vostres pobles, vostès han aconseguit arrencar una plataforma d'activitat cívica. I en aquest sentit hauria sigut, no el Càstor, però el moviment hauria sigut positiu per a la responsabilitat i la democratització dels seus pobles. Si poden dir-nos alguna cosa d'això també. Sí, jo crec que no han tingut interès real d'escoltar la ciutadania per a aquest projecte. Sí que han tingut petites concessions. Per exemple, la nostra primera reivindicació era sobre la planta terrestre perquè estava a 500 metres de les escoles del nostre poble. Llavors, aquesta planta sí que van accedir a traslladar-la, la ubicació. Va ser la primera concessió.
El mateix dia que fèiem la primera manifestació demanant això, ja a la tarda ens trucaven dient que tranquils, que ens anéssim al Remei, que és una ermita que tenim allí molt bonica, a fer una paella, perquè això ja estava arreglat. Ja ells dient canviarem la ubicació de la planta terrestre i tots contents. Clar, nosaltres vam dir, no se tracta només de canviar-la. Si l'allunyem d'Alcanar, però l'apropem a Ullacona, nosaltres tampoc estem tranquils. En aquest sentit sí que vam fer alguna concessió. I ens van escoltar una vegada, una anècdota concreta, quan se traçava la ubicació del gasoducte, per exemple, perquè nosaltres anàvem a totes les sessions de participació que hi havia, que estan obligats per llei, però només anàvem nosaltres. I ja ens tenien allí. I una pregunta que li van fer al senyor del Potre, diu, esta ubicació, aquest traçat del gasoducte, com ho han fet això? I ell ens va dir, pues això ho hem fet via satèl·lite. Hi havia allí un pagès al costat, diu, pues mira, si vostè vol, jo, via mobileta, li faré una que és molt millor. I la van acceptar, la van acceptar. Perquè aquell senyor, en aquelles ratlles que veiem al mapa, trencava una sèrie de finques i li diem, pues, per què no fan el gasoducte vora el camí? I sí, sí, que era la via mobileta. I ho van acceptar. Vull dir, alguna anècdota d'aquesta? Sí, evidentment, el que buscaven era desmobilitzar-nos i que els deixessin tranquils, que no ho van aconseguir. No? Llavors, evidentment, nosaltres tenim victòries, a part d'aquestes coses concretes, com ara, per exemple, que s'ha declarat doncs, este, un tros del gasoducte doncs, il·legal, perquè l'havien fet sense l'informe d'impacte ambiental que nosaltres alegàvem, i això el juzgat, el Tribunal Suprem ho ha declarat, sí que hem tingut victòries. I són les que acaba de dir vostè. La victòria d'aconseguir que gent que no acceptava, no entenia allò, doncs, l'entès cara, d'alguna manera, i que en la participació ciutadana doncs, poguéssim aconseguir coses que molts ens diuen, bueno, però han sigut els terratrèmols, no vosaltres. Bueno, però nosaltres havíem insinuat que aquí podien haver. I d'això n'estem molt contents. No? Vosaltres vol fer alguna altra pregunta, si no passaríem al següent testimoniatge, si us sembla bé. Moltes gràcies a tots dos. Ens acompanya Llorenç Planagumà, que és geòleg, col·labora com a expert i assessor del Centre per la Sostenibilitat Territorial, des d'on va publicar l'informe sobre el projecte Castor de almacenamiento de gas, sostenibilitat i afectació en el territori. Moltes gràcies, membre del Tribunal. Moltes gràcies, ciutadania lliure, que ha vingut aquí. Bueno, en tot cas, us comentaré un aspecte que a vegades és complicat, que és la geologia. La geologia normalment doncs, és una ciència que la gent li agafa atacs de pànic quan en sent a parlar. Intentaré fer-la el més divulgativa possible, però sí basant-me en fets científics i reals sobre la realitat que és la geologia del Castor i sobre una realitat també que m'agradaria poder posar-hi llum i que ens ha d'advertir, perquè el Castor en realitat ja no va ser la primera vegada que va haver-hi sismicitat induïda doncs, que és provocada per l'home, i que és un fet que almenys els experts estan analitzant, que cada vegada en tindrem més de sismicitat induïda, cada vegada estem intervinguent més, ja no només a la part doncs, de la superfície de la Terra, sinó que estem intervinguent més cada vegada el que és el subsol, i un d'ells, per exemple, que sobre explotació d'aquífers, doncs, i que queda proper a la falla d'Amposta, va ser els terratrèmols de l'Orca. Els terratrèmols de l'Orca també se sap que va ser per sobreexplotació dels aquífers per regadiu, doncs, en el qual va generar aquell terratrèmol. Afegit, ja començarem el cas Castor, doncs, amb una moratòria sismoresistent que de l'època Aznar, per poder construir més i més barat. I això va provocar doncs, terratrèmols amb morts, en aquest cas, i desperfectes econòmics. Doncs, això és un fet cada vegada més habitual, de tal manera que una de les meves recomanacions és que ens anem acostumant i anem incorporant doncs, la geologia en la nostra cultura, perquè els experts mai arriben fent prou. I la manera de generar democràcia popular també és empoderar-se de la ciència.
I això és el que fan les plataformes, que estic segur que podrien explicar el que explicaré més jo, la plataforma de la, millor que jo, la plataforma de la, ciència, de la Sènia, que no pas jo mateix. I aquesta és la recomanació, no? Empoderar-se també de la ciència. O sigui, això ja hi havia un filòsof de les nostres terres que deia que la ciència és massa important per només deixar-la als experts i als científics i als polítics. O sigui, que el poble també s'ha d'empoderar. I passo després d'aquesta primera intervenció doncs, a comentar a nivell científic i d'expert doncs, el que seria la geologia del Càstor. He passat una foto, no és els 1.000 teratrèmols, però sí doncs, tret de l'Institut Geològic de Catalunya, doncs, dels diferents teratrèmols que es van generar entre setembre i principis d'octubre, alguns amb escala 4.5, que és una escala poc habitual a Catalunya, o sigui, sí que tenim registres històrics recents, com és el cas ara que hi va haver-hi un a la Falla de Mer, a Santa Coma de Farners, però diguem-ne que no en tenim, pocs, o sigui, no en tenim cada any d'escales de magnituds d'aquestes característiques de 4.1, 4.5. Doncs, i tots coincidien a la zona del Càstor. Val? En aquest sector, com explicaré, doncs, en aquest epicentre 4.2 hi ha tot un sistema de fractures, de falles, que explicaré d'on provenen aquestes falles i fractures, en aquesta direcció quasi nord-sud, aquestes falles. Aquestes falles no és que siguin noves, no és que es descobrissin doncs, el Càstor, sinó que ja són falles existents, i de fet això són cartografies del Servei Geològic, bueno, ara Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya, a 25.000, en el qual podem veure perfectament dibuixades, això és prèvies al Càstor, doncs aquestes falles, evidentment, no es fa la geologia marítima, sinó que s'acaben aquí al mar, però la geologia, encara l'aigua no genera una geologia diferent entre la terra i el mar, sinó que ja és la mateixa geologia, de tal manera que aquestes falles l'únic que has de fer és projectar-les i també les trobes doncs, en els fons marins, aquestes fractures i falles. D'acord? Aquestes falles no és un fet excepcional i només de la zona de la Sènia de Tarragona, concretament jo en part dels meus estudis els estic estudiant a la zona de Girona, aquestes falles, però sí que s'extenen des de, podríem parlar del mar d'Alboran fins a la falla del Rif, inclús a Praga. És tot un sistema de falles, nosaltres a geologia en diguem Rif, d'aquest sistema, ve de l'Àfrica, del Rif africà, que seria més evolucionat que un sistema de falles semblants, i que travessarien, i que al llarg d'aquestes falles doncs, trobem terratrèmols. O sigui, moltes vegades el que es fa és aïllar-nos, dir, no, en aquesta zona no hi ha terratrèmols, però és que en realitat el que s'ha d'analitzar quan tu analitzes doncs, temes de risc sísmic has d'analitzar des del mar d'Alboran fins a Alemanya. I perquè l'altre aspecte important de la geologia, per això m'agrada a mi, és que no té fronteres la geologia, o sigui, és internacional. De tal manera que moltes vegades posem fronteres a la geologia i no se n'ha de posar a la geologia de fronteres. No? De tal manera que si a mi m'encarreguessin un estudi de risc sísmic en un indret, no em limitaria només a les falles locals, sinó que miraria el context on apareixen aquestes falles i aquestes fractures. I és un context molt ampli en el qual es van generant diferents terratrèmols. Finalment, comentar doncs, una de les proves seria a Catalunya, això és el del butlletí del 2015 de l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya, en el qual tot això són terratrèmols des de magnitud 1, que no les percebem, 1 i 2 nosaltres no les percebem, però més sí que les podem percebre, de tal manera que, si us fixeu, tot està en moviment. Aquí hi ha una falla que està en moviment, la de Roses també, hi ha hagut terratrèmols. Fixeu-vos que el 2015 encara s'està assentant tot el projecte Càstor, encara hi ha petits terratrèmols de magnitud 1 i 2, o sigui que no ha acabat, sinó que encara el que seria l'estructura tectònica de la zona s'estaria assentant. Això ja seria un tall de la zona, del Càstor. Aquí es veu perfectament la falla, aquesta podria ser, per exemple, la de l'Amposta. Normalment no és una sola falla, això també en cultura ens imaginem una fractura, no? Sinó que tenen associades altres fractures que també es poden moure, com per exemple aquesta o aquesta. Concretament, aquí seria on es feia el Càstor, i anaven aquest tipus de roques, que ja veurem que eren unes roques que antigament hi havia petroli, doncs perquè va quedar atrapat. Són roques, un tipus de roca calcària,
en el qual l'aigua el que pot fer és carstificar-les, o sigui, generar buits en aquestes roques, de tal manera que aquests buits es poden reomplir després i actuar com a trampa geològica que s'hi acumula petroli. Finalment, aquí tenim l'evolució d'aquestes falles, des de fa uns quants milions d'anys fins a l'actualitat, d'acord? I no han anat parant de moure's aquestes falles. O sigui, això també és un indici. En el futur, si poguéssim ara projectar-nos en el temps, tota la sala, un o dos milions d'anys, veuríem que podríem dibuixar que aquestes falles s'han anat moguent més. O sigui, que és una zona que hi ha moviment. Finalment, aquests tipus de... Bueno, ja estic acabant. En tot cas, aquests tipus de jaciments de gas, n'hi ha dos tipus. N'hi ha un que l'únic que es fa és injectar gas en una zona on hi ha aquestes trampes geològiques, aquestes cavitats, val? I el gas queda acumulat aquí. N'hi ha un altre que aprofita aigua. O sigui, aquestes zones, com per exemple el Càstor, hi ha aigua a les roques, o sigui, quan es va treure el petroli va quedar desplaçat per l'aigua, el fet d'extreure'l, i el que fan és injectar gas perquè després, en cas de necessitat, l'extreuen molt més ràpid que l'altre, ja que l'aigua genera moltes pressions i l'apreta cap amunt, el gas. De tal manera que els interessava una zona on poder treure el gas ràpidament. Això es justifica en cas d'onades de fred, perquè poder vestir tota la població, normalment aquests reservoris. I és això, es necessita molta pressió per treure'l ràpidament en poques hores i en pocs dies. Això seria com s'injecta la pressió, no és una cavitat buida, sinó que hem dit que hi havia aigua i també hi ha... Seria com un granissat, com si mengessin un granissat, també hi hauria com poros entre les roques i d'allà doncs, el que fa és acumular-se el gas. Aquesta seria la penúltima, em sembla. Això és una de les coses que ens sorprèn també. Jo no sóc enginyer, sóc geòleg, però sí que tinc companys que treballen en temes d'enginyeria i sismicitat induïda, i el que els sorprèn és la pràctica que es va realitzar, que era poc habitual, i podia contemplar risc. I això són injeccions de pressió de gas durant aquesta època, en el qual doncs, normalment la pràctica que es fa és tu injectes gas, deixes reposar, a veure què passa, després vas injectant gas, o sigui, es va a poc i anar analitzant en el subsol. I aquí va haver-hi un moment en el qual doncs, es va injectar més gas del planificat. O sigui, es va anar com si... Bueno, quasi semblava com si anessin a buscar doncs, aquests petits terratrèmols. Això semblaria, o sigui, no tenim prou, però la manera d'injectar gas teníem pressa. O sigui, la manera d'injectar gas és que teníem pressa, d'acord? Això jo no ho explico perquè forma part d'aquesta estratègia gasística, doncs el fet de trobar-nos amb el peak oil i amb la crisi del petroli, doncs l'estratègia en els propers anys és basant-se en el gas i formaria part d'aquesta estratègia. Si tinc un minut, només comentar que hi ha una presentació que no he posat i aquesta m'aniria bé, d'acord? I és que sí que la defensa de l'empresa que va fer Evolució Ambiental, que la meva companya després ho explicarà, doncs diuen que el mapa de prioritat sísmica, en el qual s'han de basar les normes sismoresistents a l'hora de construir doncs, l'estat espanyol, la zona del Càstor, aquí, doncs, el mapa és de baixa perillositat sísmica, d'acord? Jo no sé si també és atzar, causalitat o què, però resulta que la frontera de Catalunya també és el límit, o sigui, ja he dit abans que la geologia no tenia fronteres, entre un perill baix i un perill moderat. O sigui, segurament si s'hagués fet a Catalunya no hi havia cap excusa per a l'avaluació ambiental no posar-hi almenys un estudi de risc sísmic en aquesta zona. D'acord? L'altra cosa és que, una vegada analitzat el cas, jo com a expert recomanaria revisar el mapa de risc sísmic de l'estat espanyol perquè s'ha demostrat que no està ben fet. No? I una de les proves seria el Càstor. I aquí acabaria la meva intervenció. Moltes doncs, gràcies. Gràcies, Llorenç. Fem com abans, si algú del tribunal vol fer alguna pregunta i recordem el tema del temps. Sempre l'hem de recordar, el tema del temps. Doncs prendré jo la paraula. Moltes gràcies per la declaració pericial.
plantejar un parell de qüestions. La primera, referida al concepte de sismicitat induïda, i si la sismicitat induïda considera que per si sola o fins quin punt és causa de danys ambientals. És a dir, si la producció de sismes genera per si sola o pot generar danys ambientals, si és així, a banda de danys econòmics i socials, danys estrictament ambientals. La sismicitat induïda pot generar algun dany ambiental. El fet, quan la Terra es mou, doncs, a part dels danys econòmics, danys socials, pot caure alguna casa, es pot fracturar alguna carretera, o sigui, pot generar danys ambientals, també pot generar desprendiments, pot generar algun tipus de dany. S'hauria d'analitzar també a cada situació i a cada indret. En aquest cas, per exemple, en fons marí també generes danys ambientals. Quan es mou, doncs els sediments marins són més inestables i poden provocar el que són esllavissades marines i potser afectar algun tipus d'espècie. Tampoc sóc expert en temes de biologia, però hi hauria d'analitzar-ho, però el risc zero no existeix en aquest cas i tampoc pels temes ambientals. El que passa és que no sé la magnitud d'aquest risc. I una altra qüestió. Respecte de l'informe que determina que no era previsible aquestes conseqüències de sismicitat, que és un informe del MIT, no? I encarregat per, si no recordo malament, per Enagás. Sí. Enagás és l'empresa encarregada del manteniment de la planta i és qui s'encarrega de determinar qui ha de fer aquest informe. Sobre aquest informe creu que poden sorgir dubtes o algun tipus de qüestionament? Sobre aquest informe jo el que comentaria, estic en desacord com a expert, hauria de parlar amb ells i no només jo, o sigui, gent que el seu nivell científic que he pogut consultar també està en desacord. Hi ha un tema que és el que sí que s'ha de fer és treure la planta, o sigui, aquest informe diu deixem-ho com està, jo penso que deixem-ho com està és no injectar més gas, però el que és l'estructura, jo no he vist mai, al Mar del Nord s'estan, tots els pous esgotats s'estan traient totes les plataformes petrolíferes, o sigui, aquesta plataforma petrolífera s'ha doncs, de treure d'allà, i jo penso que l'ha de pagar, ja és una opinió personal, l'empresa, o sigui, no es pot deixar allà, no conlleva més risc deixar-la que no pas treure-la, sobretot risc ambiental, i perquè es pot anar oxidant i al final, com més temps passa, més perill. I això ens trobem a la Garrotxa, es va deixar un pou Ridaura dels anys 70 i ara els problemes és qui el treu i qui no el treu, aquell pou, i l'empresa ja no existeix, o sigui que la plataforma aquella s'ha de treure, això segur. I l'altra pregunta, que si es podia saber prèviament abans, jo penso que aquí no hi ha ni un sí ni un no. S'ha de treballar, el que comentava abans, que el risc zero no existeix, tothom que treballa amb riscos doncs ho coneix, de tal manera que evidentment hi havia proves, no hi havia registres històrics, hi havia aquest mapa que està mal fet, o sigui, hi havia indicis que potser doncs feien que no es pogués conèixer, però hi havia altres indicis que sí que es podia conèixer, de tal manera que tu has de fer una avaluació de risc. O sigui, el que no pot ser és que aquest sí i aquest no és ni blanc ni negre, sinó hi ha grisos, no sé perquè el MIT ha posat, suposo que a vegades qui paga mana, també jo penso que es tria bé doncs, poder fer un informe independent, que això a altres països es fa, o sigui, s'encarrega entitats independents i inclús no pagats directament pel govern, però si es financien ONGs perquè puguin fer encàrrecs d'informes independents, però sí que hi havia indicis que es podia saber, calia fer un risc en el qual, o sigui, es tenia que contemplar aquesta possibilitat pels indicis que es podia saber i no és excusa, no és excusa dir que no es podia saber. Almenys jo com a geòleg i com a expert, a mi no em serveix l'excusa aquesta. Visto lo visto, que diuen. Moltes gràcies, no tinc més. Doncs, moltes gràcies, Llorenç, per la teva intervenció.
Continuem ara amb el testimoniatge de l'Aitana de la Varga, que és doctora en dret i professora de dret administratiu i dret ambiental a la Universitat Rovira Virgili. És membre del Centre d'Estudis de Dret Ambiental de Tarragona i també pertany a la International Union for Conservation of the Nature Academy of Environmental Law. Espero haver-ho dit bé. Molt bé, moltes gràcies amb la vènia del tribunal. Bon dia a tothom, a totes les presents. Bé, en el meu cas em toca explicar o analitzar aquelles qüestions més relacionades amb temes juridicoambientals del projecte de Càstor i de l'emmagatzematge de gas. En aquesta intervenció, que intentarà ser breu dintre de la complexitat de la matèria, destacarem allò que ens pot deixar més perplexes i més sorpresos per la inadequació, irregularitat o aquelles circumstàncies que passen a l'hora de tramitar aquest projecte perquè es dugui a terme. En primer lloc, m'agradaria fer un recordatori de tots aquells principis que han de regir l'activitat de l'administració. La més principal és que tot allò que han de fer ha de ser servint a l'interès general i en cap cas servint a l'interès privat. D'altra banda, també hi ha uns drets que reconeix la legislació, que és el dret a l'accés a la informació i expressament a l'accés a la informació ambiental, on aquest dret és molt ampli, i també la participació pública en la presa de decisions que afecti a la ciutadania. Així mateix, altres principis que cal destacar és el principi de prevenció i el principi de precaució. Els testimonis que m'han precedit han deixat fent que molts d'aquests drets han estat vulnerats durant aquesta tramitació d'aquest emmagatzematge. Per exemple, el que és la declaració d'impacte ambiental, l'avaluació d'impacte ambiental, és un dels instruments que manifesten aquest principi de precaució i aquest principi de prevenció. Pertany a l'avanço i, en principi, quan hi ha un risc, que vol dir que hi ha una incertesa en què es pugui produir uns danys, en aquest cas al medi ambient, en teoria l'aplicació del principi de precaució el que hauria de fer és no deixar dur a terme aquella activitat precisament per aquest risc que implica. Bé, d'altra banda, també volia destacar que el pla de l'energia que habilita i li dona caràcter d'urgència a aquest magatzem va a priori en contra del que seria els acords de mitigació i adaptació al canvi climàtic, no? Perquè s'està potenciant una energia fòssil en detriment de les energies renovables i estan invertint un munt de diners que deixen d'invertir-se en altres que haurien de ser l'objectiu principal. D'altra banda, com molts de vosaltres coneixereu, existeix el conveni d'Aarhus, que alhora és un conveni internacional que ha estat traslladat a la Unió Europea i també a l'ordenament jurídic espanyol, en el qual es reconeixen expressament aquest dret a l'accés a la informació pública, a la informació ambiental, la participació pública a la presa de decisions i l'accés a la justícia. I no només la legislació, sinó també la jurisprudència que se n'ha derivat, diu que aquesta informació ha de ser real i efectiva, no només formal. És a dir, no una mera publicació al BOE que tothom llegim cada dia quan estem esmorzant és suficient per poder accedir a la informació, sinó que realment ha de ser real i efectiva aquest dret. Veurem, doncs, durant aquests minuts tota la sèrie de resolucions que s'han dut a terme per poder dur a terme aquest projecte i destacarem aquelles coses que podríem dir que xirrien, no? O que realment doncs, sembla que són totalment inadequades. Pel que fa a aquest aspecte, que no em detendré gaire perquè ja ha estat exposat per un dels testimonis que m'ha precedit, efectivament la informació pública de la concessió es fa de la concessió d'explotació el 2 d'agost del 2007, la qual cosa denota bastanta mala fe o ganes de fer les coses sense que ningú se n'assabenti per part de l'administració pública. D'altra banda, com ja se sap, bueno, hi ha aquesta concessió que requereix però posteriorment d'unes altres autoritzacions per poder dur-se a terme l'activitat. En el moment que es va plantejar la concessió, prèviament a tramitar les altres autoritzacions, l'administració de l'Estat, que és la competent per donar aquesta concessió,
va parlar amb les comunitats autònomes i en principi amb Catalunya, que era la que havia de ser competent per atorgar algunes de les autoritzacions que se'n derivaven. Bé, doncs, com vam veure que Catalunya era molt exigent i seria molt exigent amb el tema de l'avaluació d'impacte ambiental, van decidir modificar les aigües marines. I una es pregunta, com es modifica un real decret? Doncs en principi amb una resolució motivada. Doncs no, en aquest cas es fa mitjançant una correcció d'errors. Si vostès s'hi fixen en la data del real decret, és de 18 de maig del 2007. Jo, quan faig un error, normalment, si me n'assabento d'aquell error, el que faig és modificar la qüestió el més aviat possible. Casualment, aquesta correcció d'errors és de gairebé un any més tard, 5 de març del 2008, casualment quan s'està tramitant totes les autoritzacions del projecte Castor. Casualment, aquesta modificació, on havia de dir, que porto com a prova el butlletí oficial de l'Estat on ho diu, diu que on havia de dir 123 graus, n'havia de dir 135. Casualment. Això què fa? Que casualment la comunitat autònoma competent no sigui Catalunya, sinó València. Molt bé. Altres qüestions que volia destacar en la tramitació de tot aquest complexe és que es fa una informació pública del projecte principal, diríem, de 20 dies on es sotmeten 4 tràmits d'informació pública. La autorització administrativa del magatzem, l'estudi d'impacte ambiental, la concessió de domini públic marítimo-terrestre i l'autorització ambiental integrada. 20 dies que se li dona a la ciutadania per poder analitzar aquesta informació. Informació gens fàcil d'analitzar i molt complexa. Amb el hàndicap podríem dir que part d'aquesta, o gairebé tota la informació, estava en anglès i per tant era difícil d'accedir-hi i es va accedir a traduir part d'aquesta informació. Això va totalment en contra del que dèiem de la informació ambiental que havia de ser accessible de forma real i efectiva. Aquí no s'està donant una informació de forma entenedora perquè qualsevol pugui analitzar aquelles qüestions i aportar les al·legacions que vulgui. Per tant, s'està mermant l'accés a la informació i també la participació pública en la presa de decisions, en aquest cas, importants aquestes decisions. D'altra banda, també tenim que intervenen un munt d'administracions públiques. Aquí teniu en vermell totes aquelles que intervenen de l'administració de la Generalitat, de l'administració de l'Estat, i de la Generalitat Valenciana, perdó, de l'administració de l'Estat, etc. En aquest projecte el que s'adona és l'autorització per a aquesta planta d'operacions en terra del magatzematge de gas natural, el gasoducte, però una part del gasoducte, ja veurem, la plataforma marina i també se li dona, en el cas d'aprovar-se, la declaració d'impacte ambiental, l'autorització ambiental integrada i el domini públic marítimo-terrestre, la sol·licitud, la concessió d'ocupació. Vale? També, a més, en aquest primer procediment, hi ha una modificació no substancial del traçat que evidentment no és sotmesa a avaluació d'impacte ambiental, dic evidentment per dir alguna cosa, però evidentment en el sentit de que consideren que no és necessari sotmetre. Bé, aquesta declaració, aquest estudi d'impacte ambiental és aprovat i hi ha una declaració d'impacte ambiental favorable i per tant hi ha una resolució del 15 de juny del 2010 que s'atorguen totes aquestes qüestions que hem dit anteriorment. D'altra banda, tenim una altra sol·licitud d'una autorització, en aquest cas per el magatzematge subterrani Castor i les seves instal·lacions auxiliars a la província de Tarragona i Castelló. I es decideix que no s'ha de sotmetre a avaluació d'impacte ambiental. La pregunta és per què demanem, per què es demana una autorització només per un tram del gasoducte, no forma part del complex total del projecte. Així mateix, se'n demana una altra també a part per autoritzar la unitat de connexió, és a dir, per autoritzar una altra part d'aquell projecte, i aquesta part tampoc es sotmet a avaluació d'impacte ambiental. O es decideix que no s'ha de sotmetre per el tamany i
el tamany, bàsicament, d'aquest gasoducte i les circumstàncies que té. Finalment, que ja s'ha fet referència també prèviament, es necessita una llicència d'obres que l'ha de donar l'Ajuntament de Vinaròs, en aquest cas, per poder instaurar o per fer les obres per posar la planta terrestre. Bé, doncs, en un sòl no urbanitzable, en el qual era un camp de cítrics, es permet una activitat industrial, no? El planejament urbanístic, per tant, se'l passen pel forro, diguéssim, per a l'hora d'atorgar aquesta autorització i, com bé ha dit el company, la sol·licitud es fa el 23 de desembre i, opla, casualment, el 28 de desembre ja tenen l'autorització, el procediment administratiu més ràpid de la història. I, a més, després, però, tenim una sentència del jutjat de Castelló que declara nul·la aquesta llicència d'obres, bàsicament doncs, per això, per la incompatibilitat urbanística. No obstant, aquesta sentència no és ferma i està recorreguda i encara, que jo sàpiga, no hi ha resolució al respecte. Bé, finalment, volia incidir en les qüestions relacionades amb l'avaluació d'impacte ambiental. D'una banda, el projecte inicial que us he dit fa referència i sotmet tot aquest projecte a declaració d'impacte ambiental. No obstant, fa cas omís dels informes de l'Observatori de l'Ebre que en consulta prèvia ja havien dit que podria haver un risc sísmic en la zona. No només fa cas omís d'això, sinó que en informació pública, les diferents al·legacions que es fan també adverteixen d'aquest risc. L'administració pública li diu a Escala UGS que faci aquesta avaluació del risc, també del risc sísmic, però considera que no ho ha de fer i l'administració pública no insisteix, sinó que deixa que no hi sigui, és a dir, que no es faci. D'altra banda, els dos projectes que us he dit abans que no s'havien de sotmetre a avaluació d'impacte ambiental són recorreguts i el Tribunal Suprem, arriba fins al Tribunal Suprem, hi ha una sentència de l'Audiència Nacional primer i després una altra del Suprem, que diu que efectivament allò és un únic projecte i, per tant, que no s'ha de trossejar, perquè una cosa és indissociable de l'altra, és a dir, que és tot un, perquè un no pot existir sense l'altre. I el que fa és anul·lar aquests projectes, tant el de la unitat d'interconnexió com el de l'altre, que hauríem de veure com juga tot això, aquesta anul·lació, en el total, no? Però realment és així. Aporto com a proves, podríem dir, retalls de la sentència del Tribunal Suprem on es parla de la importància de la unitat de projecte i de què s'haurien d'haver demanat de forma única, que és indissociable una cosa a l'altra, i de què s'hauria d'haver sotmès a avaluació d'impacte ambiental perquè hi ha uns criteris en l'annex 3 que es poden dir que són reglats, perquè quan hi ha una afectació dels recursos hídrics, de les espècies naturals, dels hàbitats, etc., s'ha de sotmetre a avaluació d'impacte ambiental i no es pot deixar a la decisió de l'òrgan, sinó que si existeixen aquestes circumstàncies, efectivament s'ha de sotmetre a avaluació d'impacte ambiental. Per últim, volia recordar la Llei de Responsabilitat Mediambiental, que el seu article 17 doncs, exigeix que quan hi hagi un dany o un perill, aquell que l'ha causat, l'operador que l'ha causat, estableixi les mesures de forma immediata perquè aquell dany no segueixi produint i informi a l'administració pública. En el cas present, quan van injectar gas al magatzem, ja al principi d'injectar ja hi havia certs sismes. L'empresa, en comptes de deixar de fer el que estava fent i informar l'administració pública, va seguir injectant aquest gas, la qual cosa va fer que el problema fos més gran i, per tant, doncs estava incorrent, estava incomplint, de fet, aquesta norma de responsabilitat mediambiental. Per altra banda, doncs, citar que el Codi Penal preveu el delicte contra el medi ambient i els recursos naturals i també la prevaricació ambiental, el 329, i actualment doncs, hi ha unes diligències d'investigació penal obertes a la Fiscalia de l'Audiència Provincial de Castelló. També hi ha un informe del síndic de Greuges i bé, doncs sembla, i això és una mica unes conclusions extretes d'aquestes qüestions posades sobre la taula, que aquí doncs, hi ha hagut una connivència entre l'administració pública i els privats i un aplanament del camí perquè efectivament
aquest projecte tirés endavant, tot i saltar-se molts aspectes o estar al filó de lo impossible, podríem dir, amb les conseqüències que han tingut al cap i a la fi, al final, no? I el que s'ha vist hores d'ara. I bé. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Passem a les preguntes del tribunal, si algú té alguna cosa a dir, a afegir. Sí, jo mateix també. Moltes gràcies també per l'informe presentat i la claredat. Ens ha parlat de mala fe, de vulneració del dret d'informació, de participació, d'accés a la justícia, d'actuacions fraudulentes, de mala praxis de l'administració. Una primera pregunta més genèrica i després faré una més concreta. Això esdevindria o podria esdevenir un modus operandi o és un cas molt excepcional en aquest cas? Té més constància que aquest conjunt de vulneracions es facin en altres casos o aquí hi havia un interès específic perquè es fes així o una negligència generalitzada que portés això? Jo, per suposat, he analitzat aquest supòsit, però evidentment em consta, no? per el món en què vivim, doncs que no és un cas aïllat, no? Sinó que molt sovint es dona... qui mana no és l'administració pública, diguéssim, qui és a priori ha de prendre les decisions, sinó aquell sector empresarial que es vol potenciar o que té el poder o que interessa per interessos econòmics en detriment d'altres drets o interessos com és el medi ambient o els interessos socials o la justícia social i ambiental en general. No? Per tant, evidentment, en aquest cas és flagrant, en altres casos no els he estudiat a fons, hi ha persones que sí que els han estudiat, però pel que sembla és una situació prou generalitzada amb sectors concrets de la societat. No? I aquests sectors concrets serien... casos en els que la posició de poder de l'empresa o de la corporació és especialment marcada. I aquest seria un exemple d'ells? Clar, aquest home Florentino Pérez és conegut no només per ser president del Real Madrid, no, sinó per moltes altres qüestions. I evidentment quan el poder és més gran, el poder és més gran en tots els sentits, no només en l'econòmic, sinó en la capacitat d'influenciar en aquelles decisions que no haurien d'estar influenciades, perquè si vostè recorda, començar la intervenció dient que l'administració pública està sotmesa a l'interès general i, per tant, hauria de vetllar pel benestar de tothom i pel bé comú i no només pel bé d'uns quants. I en aquest cas, doncs, l'actuar amb els fets que he contat objectivament denota que s'està actuant en benefici d'uns pocs, no? Que al cap i a la fi estan rebent una indemnització per fer una cosa, a més, malament, no només per fer-la, sinó per fer-la malament. Dues coses molt, molt breus. La responsabilitat o la cadena de responsabilitats, tant administratives o públiques, s'hauria de també, per tant, adreçar concretament als poders privats? És a dir, hi ha mecanismes per determinar la responsabilitat de poders privats o només ens quedaríem amb el seguiment de la responsabilitat de les institucions? Bé, en aquest cas serien les dues, entenc, no? És a dir, per centrar-me en el cas concret, potser, així ràpidament, pensant, el tema de l'avaluació d'impacte ambiental sí que l'administració no segueix exigint, però sembla que l'empresa tampoc ho ha fet correctament a l'hora de fer l'estudi d'impacte ambiental quan era ella la responsable de fer-ho, no? Per tant, jo crec que aquí la responsabilitat podria ser compartida o tots són responsables. D'una banda, per saltar-se les normes i d'una forma greu, produint uns efectes greus en el medi ambient i fins i tot en la salut de les persones, no? Pel fet de produir-se els terratrèmols, i d'altra banda també la responsabilitat de l'empresa per no fer la feina ben feta a l'hora d'elaborar els informes o fins i tot d'altres triquiñueles que sortiran en les altres seccions, suposo, de mala praxis particular. No? I a l'última, i gràcies. A nivell de resolució de resolució del conflicte, és a dir, de maneres de reaccionar davant d'aquest conflicte o d'aquesta situació, són possibles exigir mesures de reparació o fins i tot de restauració, en el cas ambiental o d'altre tipus, algun tipus
de reparació més enllà de... A veure, la llei de responsabilitat mediambiental, per exemple, exigeix mesures de reparació, sense anar més lluny, o ja aplicant el Codi Civil mateix, el 1902, no? Quan algú causa dany per negligència o culpa, també ha d'indemnitzar en termes econòmics. No? Però jo entenc que sí, que s'hauria de fer, i ja no legalment, sinó també en termes de justícia. No? És a dir, no, entenc que no és just que siguem els consumidors que acabem pagant a través de la factura del gas, això sí, qui consumeixi gas, bueno, 3.500 milions d'euros per una mala praxis de l'administració pública, una irresponsabilitat de l'administració pública i dels particulars que han acabat enriquint-se amb aquestes actuacions. Moltes gràcies. Gràcies. Ara dèiem això que no estem parlant d'un cas aïllat, doncs per continuar posant-nos de bon humor, us direm que l'empresa acusada ha estat al capdavant d'altres projectes arreu, projectes que han tingut uns efectes que han estat denunciats o que són denunciables. A continuació el que farem és presentar-vos a través d'uns vídeos altres projectes polèmics de l'empresa ACS i els impactes del model energètic al sud i també al nord global. Comencem amb un vídeo de Guatemala, on es relaten els impactes negatius associats a la construcció de l'hidroelèctrica Renace, ubicada al departament d'Alta Verapaz. L'empresa constructora forma part del grup ACS, presidit per Florentino Pérez. L'activitat de la planta hidroelèctrica ha provocat el desviament del cabal del riu Cabón, deixant a les comunitats maies sense accés a l'aigua. Cuando ellos pensaron en colocar una hidroeléctrica en toda la parte del río Cabón, en ningún momento les dijeron a la comunidad de que ellos iban a colocar una hidroeléctrica. Lo que ellos hicieron fue contratar a una persona, a un vecino del municipio de San Pedro de Carchá. Él se constituyó en esas comunidades a buscar a los dueños de esos terrenos donde pasaba el río. Y les decía, miren señores, yo estoy interesado en comprarles esa parte de terreno que ustedes tienen, es un terreno rocoso, barrancoso, que a la larga ustedes no le van a sacar provecho. Renace ha afectado en diferentes aspectos, ya que aquí es donde se abastecen de agua la gente de la comunidad de Santa Cecilia y otras comunidades. Decimos sí cuando es sí, decimos no cuando es no, y cuando nos comprometemos a algo, lo cumplimos. Porque como le decía en un principio, nosotros aquí no estamos un año, dos años, estamos muchos años. Entonces, si no construimos esas relaciones, ganar-ganar, esas relaciones de fondo, pues nunca vamos a llegar a tener esa relación con la gente. El río, sinceramente, ya se secó, ya los pescados ya se están muriendo, ya no, ya la gente acá ya no tiene cómo ir a abastecerse del pescado y del agua. Desde el punto de vista de la empresa, pues nosotros respetamos y promovemos el derecho al uso del agua, ¿verdad? Nosotros en ningún momento vedamos el acceso al río. Obviamente lo que sí necesitamos controlar por temas de seguridad es el acceso a nuestras instalaciones, ¿verdad? Terreno es de la compañía, ¿ves? Ajá, por eso no se pueden entrar, pues. Ajá. No buscan la manera de apoyar a la gente, no buscan la forma de crear más empleo, sino crean para ellos, no para la comunidad. Y lamentablemente, donde sacan la energía eléctrica, no hay luz, no hay agua potable. No hay institutos, no hay hospitales, no hay ambulancias, no hay médicos. En esta aldea estamos viendo que Renace está cerca. Quisiéramos que nos
que nos apoyaron para poder tener energía. Pero parece que no hay alguna respuesta. Y por eso es que solo usamos esta linterna para poder ver, digamos, lo que es en la noche. Aquest és un cas, en el segon vídeo, veurem ara un company d'Algèria que porta el seu testimoni sobre l'oposició ciutadana a la construcció de gasoductes que connecten el nord d'Àfrica amb Europa, que és un exemple més de com l'actual model de gas no compleix les expectatives de desenvolupament de la població local. C'est Mizen Naban, journaliste pour Al-Watan. Je suis aussi activiste politique. Alors, je vous parle aujourd'hui de la question de l'exploitation du gaz et du pétrole. Comme vous savez, l'Algérie est l'un des plus grands pays pétroliers. Les gisements pétroliers et gaziers se trouvent dans des régions désertes, donc la raison pour laquelle la population algérienne ne connaît pas réellement l'impact de ces gisements sur la nature. Pour ne prendre que deux, trois exemples, en décembre 2016, donc l'année passée, il y a eu effondrement des parois d'un gisement dans le sud-ouest, de l'Algérie, qui a emporté un travailleur. Il y a eu une grève, mais comme vous savez, le capitalisme et les multinationales sont très forts. Ils ont non seulement étouffé l'affaire, mais ils ont aussi étouffé la protestation. En 2015 plutôt, il y a eu aussi explosion d'un gisement à Hassi Messaoud. Trois personnes sont mortes. L'impact de l'explosion s'est étendu jusqu'à 1 km sur un rayon de 1 km carré. Donc c'est quelque chose de grandiose. Et malheureusement, tout ça, c'est la nature, c'est les nappes phréatiques qui sont touchées. Qui dit nappe phréatique nous rappelle aussi la question du gaz du schiste. Fin 2015, début 2016, l'Algérie voulait exploiter le gaz du schiste. Donc les étudiants et les universitaires de cette région qui ont occupé l'espace public, qui ont animé des conférences publiques pour expliquer à la population l'impact du gaz du schiste, l'impact que peut avoir le gaz du schiste dans leur région. La population s'est soulevée. Trois mois successifs où toute la population de Ain Salah a occupé la place publique, a organisé des manifestations. Il y avait une répression terrible, la propagande du pouvoir, mais ils n'ont pas réussi devant la détermination des chauffeurs. Nous ne voulons pas que le gaz du schiste pollue nos créatifs, pollue nos eaux. Nous sommes abandonnés par le pouvoir algérien, notamment sur la question économique, et nous ne voulons pas voir nos enfants mourir. Mais ils ont réussi quand même à stopper ce projet, non seulement à le stopper, mais aussi à l'arrêter carrément, définitivement. Le pouvoir a déclaré, notamment à travers son premier ministre Abdelmalek Sildel, impossible pour l'État de l'exploiter dans ces régions. Et non seulement le peuple algérien a pris conscience donc de la question des gaz du schiste, mais ce qui nous reste, c'est peut-être la question du pétrole et du gaz qui constitue un danger pour la nature. Peut-être la solution serait dans les énergies renouvelables, mais le pouvoir algérien n'a pas tête à ça. Beaucoup de gens se luttent pour les énergies renouvelables en Algérie. Et voilà, je vous salue. À une prochaine fois peut-être. Això era Algèria. En el tercer vídeo es fa referència al jaciment de gas més antic i més important d'Europa. Aquest es troba a Groningen, als Països Baixos. Es va descobrir l'any 1959 i va marcar el desenvolupament del gas natural a Europa. Actualment el jaciment es troba en declivi i les extraccions provoquen terratrèmols constants. Les empreses que l'exploten, Shell i Exxon, no assumeixen cap responsabilitat. Les comunitats locals i les organitzacions ecologistes s'estan organitzant per denunciar la situació a Groningen dins una campanya internacional més àmplia que reclama deixar els combustibles fòssils al subsol. U bent moeder. Ja. U heeft kinderen die slapen. Ja. En iedere nacht kan er een aardbeving zijn. Waar ik me heel erg zorgen om zou maken, is dat er misschien een stuk van het plafond naar beneden valt op mijn kind. Elke ochtend haal ik stukwerk van de vloerbedekking af. En er wordt gezegd, dat valt wel mee, maar zo voelt het niet. MUZIEK
veurem un vídeo de l'Aliança contra la Pobresa Energètica on es denuncien les conseqüències que pateix la població més vulnerable degut a les actuacions de l'oligopoli energètic i els impactes del pagament de factures que no deixen d'augmentar. Bueno, APE es un movimiento social, ¿vale?, que nos está ayudando y como objetivo tiene denunciar a las suministradoras y hacer acciones y hacer lo que haga falta para ayudar a las personas que estamos en riesgo de exclusión residencial, que no podemos hacer frente a la factura. Yo tenía un par de facturas, las cuales ascendían a 400 o 500 euros. Intenté negociar con gas natural, no me quisieron hacer caso y al final tuvimos que dar de baja. Nosotros los inviernos los pasamos sin calefacción y como alternativa al agua caliente pues hemos puesto un termo de agua con bombona. Pero claro, esa realmente tampoco es la opción, porque yo tengo derecho a tener suministros y no tener el peligro de tener bombonas y de tener tantas cosas. ¿Qué pasa? Que al domiciliar el recibo, tú vas recibiendo la nómina y no te enteras de lo que pagas y no tienes tampoco capacidad para coger un recibo y ver lo que pagas. Tú vas pagando porque tienes. Pero un día te planteas, ostras, estoy pagando muchísimo por la luz. ¡Qué brutalidad! O sea, ¿cómo es esto? Y luego te quedas sin trabajo, pierdes poder adquisitivo y dices, no, esto es una aberración. Yo ya no puedo seguir pagando. La verdad es que para mí cada mes que implica que suba un poco el suministro, me implica cada vez una rebaja de mi estatus de vida, ¿no? Y tengo que acortar en mi hogar, en todo, ¿no? En comer, en vestir, en mis hijos, en la educación, el tener que dejar sin algún regalo, sin alguna salida a mis hijos, o el hecho de que frustración personal porque estás pensando constantemente en el tema, ¿no? Bueno, pues me parece una aberración, ¿vale?, que nos estén obligando a pagar una cosa de la cual ni siquiera se nos ha informado, ni siquiera se nos ha pedido un permiso, y nosotros estamos acarreando aquí con el gasto de todo lo que a ellos les da la gana, y los que se quedan aquí sin suministro somos nosotros. Nosotros nos quedamos sin luz, nos quedamos sin agua, nos quedamos sin gas. Porque es que si todos supiéramos, si todos los 40 y pico millones de habitantes de este país supiéramos lo que implica ese proyecto y que lo estamos pagando, aquí estallaría algo muy gordo. Bé, doncs aquests són alguns exemples més d'aquest abús i aquest despropòsit del que anem parlant avui. Ara, abans de fer la pausa, farem una altra cosa. Si algú del públic vol fer alguna pregunta a algun dels testimonis que ens han acompanyat en aquesta primera part, és el moment. Us torno a recordar el temps. Tenim uns 10 minuts per fer això i tenim un cafè que ens espera fora, o sigui que vosaltres mateixos. Si us fa molta vergonya, ho podeu fer tancant els ulls o amb alguna estratègia d'aquestes. Allà hi ha una persona. Com vulguis. Aixeca't, aixeca't. Hola, bon dia. Bon dia. Voldria preguntar al senyor geòleg, no, al company, si hi havia un risc sísmic, ja està la falla aquesta, com és que del Institut Tecnològic de Massachusetts, que té aquesta fama no tan mundial, no ho han sabut veure i han fet aquest informe exculpant la companyia i el govern? Ah, sí, la pregunta és... Sí, l'informe de... Tecnològic de Massachusetts? Sí. Vale, sí, sí. Torno a repetir la pregunta. Bueno, això molts col·legues geòlegs defensen el fet de que prèviament no es podia saber. En aquest cas jo defenso que sí, que jo penso que estan
dintre aquest sector que defensa que no es podia fer, però jo almenys ja hi havia proves. Abans no he comentat, ho comento ara i així ho aprofito, que no he trobat hemeroteca escrita, però quan s'explotava la Shell, estava explotant doncs, el petroli que hi havia en aquella zona, ja generava microsismes. I de fet hi ha algun pescador de la zona que se'n recorda, doncs era els anys 70, que ja hi havia microsismes. O sigui, jo penso que amb un cara a cara jo podria defensar que es podies, que prèviament es no, el problema és que enganya una mica perquè hi ha indicis, jo defensaria que hi ha indicis, i ells dirien que no tenia la demostració científica doncs, per demostrar que aquelles falles es mourien, perquè és veritat que calen, ara comencen aquests estudis, ha començat allà a fer models i modelitzacions i sí que es comença a generar alguna prova científica. Per comparar-ho i posar-ho a nivell senzill, doncs les línies d'alta tensió generen una proporció de càncer més alta a la població si les tens properes, val? Però encara no s'ha trobat la relació científica en el qual, almenys quan també ho analitzava, doncs seria exactament igual. Clar, et fan portar proves científiques, tu tens indicis, en el qual per mi són vàlids, i després els altres, que suposo que és l'institut, no, és que no hi havia la prova exacta en el qual si posaves una pressió doncs a tants bars allà, doncs provocaves el moment d'aquesta falla. Clar, això sí que no existia, totes aquestes proves, però els indicis sí que hi eren. No sé si recollim unes quantes, potser. Bon dia. Jo no sé qui he de fer la pregunta exactament. És els procediments judicials que s'han iniciat, si són d'ordre penal, contenciós administratiu, si encara estan a primera instància, encara estan... En quin moment processal ens trobem i quines esperances hi ha de que existeixi la mateixa rapidesa com que hi ha amb altres temes de caràcter administratiu. Bé, a veure, hi ha en relació amb els projectes parcials, diguéssim, de gasoducte i d'unitat de connexió, que diuen que són nuls, que les resolucions són nules perquè no hi ha hagut avaluació d'impacte ambiental, perquè s'hauria d'haver tractat conjuntament amb tot el projecte. Això va haver una sentència a l'Audiència Nacional, va haver tres recursos de cassació per l'Administració de l'Estat, per Escal i per Enagás, que van ser desestimats, i hi ha una sentència del Tribunal Suprem que és ferma. Per tant, aquests projectes són nuls, no són vàlids, per tant, això està acabat. D'altra banda, hi ha el de la plataforma terrestre del permís d'obres, que està recorregut al Tribunal Superior de Justícia de València i encara està per resoldre. Això també és una qüestió administrativa. I està a la Fiscalia de Castelló, tot i que em consta que primer es va anar a la Fiscalia de Tarragona, però es va derivar a la de Castelló. Hi ha unes diligències prèvies, és a dir, hi ha unes investigacions per part del fiscal per veure si hi hauria delicte. L'únic que, si no m'equivoco, aquestes diligències prèvies són del 2013 i estem al 2017, en la qual cosa ràpids no estan anant, diguéssim. I aquí el que s'està mirant és si els responsables de les administracions públiques que van prendre decisions van incórrer en prevaricació ambiental i també si s'ha incorregut en delicte medioambiental i contra els recursos naturals. Aquest tipus de delicte és una norma penal en blanc que es diu, que vol dir que has hagut de passar-te per alt o d'incomplir de forma greu o d'incomplir una norma administrativa i que les repercussions han hagut de ser greus o molt greus. Llavors, estan en aquest pas previ, encara. I pel que jo sé, aquestes són les qüestions judicials que hi ha fins al moment. Crec que no me n'he deixat cap. Vale, gràcies. Ara sí, recollirem unes quantes preguntes de cop. Més persones que volien intervenir? Buen día. Quería saber que ante tanta evidencia
cosas mal hechas, incumpliendo principios de precaución, principios básicos, y además troceando todo el negocio para que sea dificilísimo el poder rebatirles y poder llegar a sentencias, inclusive con este tipo de tribunales y de denuncias. Ante tanta evidencia, ¿no hay una instancia superior en la cual se pueda conseguir algo más rápido que paralice esta evidente indefensión? Vale, gracias. Bueno, veig que sobretot és la banda esquerra que fa pregunta. Sí, bon dia. Jo volia comentar que el problema aquest em sembla que és un problema que afecta a tots els ciutadans de l'estat espanyol, no només els catalans, no? I tant pel tema de les afectacions dels terratrèmols, que la província de Castelló, gent de Castelló també s'han vist afectats, com pel tema de les indemnitzacions que recauran sobretot els ciutadans de l'estat espanyol, no? Llavors, veig que em sembla que aquí només hi ha organitzacions, o sobretot de Catalunya, no? I penso que convindria enllaçar amb organitzacions de tot l'Estat que de cara a enfrontar-se en aquest problema, no? I intentar que els ciutadans no paguem el cost d'això, no? Només posar de manifest això, que és un problema que afecta a tots els ciutadans d'Espanya. Vale, tanquem amb aquesta roda de tres preguntes i després farem una segona. Quan vulgueu, els testimonis. A veure, en relació amb la primera pregunta, com ja he dit, hi ha les diligències prèvies fiscals que, si no tinc mal entès, no només va contra les institucions, sinó també contra Escal o DJ, que els responsables de les empreses. Evidentment, a veure, les eines jurídiques o judicials són les que són, i a priori són aquestes. Després, com a instàncies que se m'ocorren, tenim el Tribunal Europeu de Drets Humans, que, per exemple, reconeix o vincula determinades contaminacions o danys ambientals al dret a la inviolabilitat domiciliària. És a dir, potser els riscs sísmics han sigut provocats per unes empreses i per una activitat que ha acabat afectant a les persones en la seva intimitat. Aquesta seria una via, no?, de reconèixer a través del Tribunal Europeu de Drets Humans. Després entenc que poden haver mecanismes més de caire internacional que també podrien intervenir. Però ara com ara el Codi Penal és el que és. Evidentment, jo crec que la ciutadania també té molt poder, no?, i per tant es poden aconseguir moltes coses també a banda dels procediments judicials que hi puguin haver. També és cert que hi ha hagut moltes decisions, com el Real Decret del 2014, i altres decisions que s'han pres als parlaments i que en principi estan legitimades, no?, perquè s'han acordat en llocs en assemblees parlamentàries, que poden ser més justes o no, està clar. D'altra banda, evidentment, al cap i a la fi, amb totes les evidències que hi ha, en principi és la Fiscalia i tot aquell que vulgui interposar una querella, no?, qui té la decisió en aquests àmbits, en els àmbits judicials formals, diguéssim, des del meu punt de vista. I és el que ara se m'ocorre així al respecte. No sé si algú vol afegir alguna cosa. Sí, referent a la pregunta que havia fet, per si es pot fer alguna cosa o així. Uh-huh. Jo penso que actualment només ens queda el que s'està fent aquí, també la mobilització pels conflictes que puc participar, que col·laboro, així com a expert. Sí que el tema de parlar amb Catalunya, València i Catalunya, no ens podem posar gaires medalles tampoc, el tema de l'evolució ambiental doncs no s'hi creu, o sigui, sempre es veu com un problema, una trava, però en comptes de veure com un benefici, i s'intenta sempre vulnerar l'esperit
de la llei, almenys en tots els que he pogut participar jo de l'esperit de la llei d'avaluació ambiental, no només en el Castor, sinó és fractal, o sigui, dels petits projectes a vegades en una tala d'un bosc fins al fractor, de tal manera que tenim un problema que l'hem de solucionar, jo penso. Abans d'acabar, Mònica, tenies una pregunta? Sí, aquesta pregunta és per Joan Ferrando Domènech o Joan Evelio. A tot el món, aquest tipus de projectes que es poden anomenar megaprojectes, per exemple, estan justificats, i poso moltes cometes, justificats des de les empreses i des de les autoritats que les implementen, com per generar suposats beneficis per la població local, no? Llavors, us diuen normalment que hi haurà llocs de feina i la implementació de projecte o que el projecte en si mateix pues, tindrà un efecte positiu sobre la vostra vida quotidiana. Oi? Llavors, la meva consulta és, heu estat exposats a aquest tipus de discurs per part de les autoritats o de l'empresa i és veritat, això ha generat la implementació, l'intent d'implementació del projecte ha generat algun suposat benefici per les vostres comunitats? Sí, bueno, en principi, aquest projecte, beneficis per a les comunitats, no gaires. Si pensem la comunitat com a les persones, si pensem la comunitat com, per exemple, subvencionar un port, sí, perquè l'empresa, com necessitava un port marí per portar tota la maquinària, per portar tota la canalització fins a la planta marina, va ajudar a pagar part del port de Vinaròs, la part que a ell li interessava. També als pescadors també els va donar unes ajudes dient que ells, el caladero natural que tenien, on ara està la planta marina i on està tota la rasa que s'ha realitzat, que allí no podrien pescar ni podrien passar. Sí, les promeses són unes, les realitats són unes altres. En aquests moments els pescadors diuen que el peix que no han pescat no cobreix les quantitats que han donat. No? En quant a lo que seria la planta terrestre i la planta marina, hi ha una cosa molt clara, que a més ho dia la mateixa empresa, que era que necessitaven gent altament qualificada. Al ser gent altament qualificada, a la gent local no n'hi ha. Per què? Perquè volen molts anys d'antiguitat, perquè volen a veure que estiguen en uns altres llocs en experiència, és a dir, a la gent tant de Vinaròs com d'Alcanar, com de Benicarló o Ulldecona, no s'ha vist beneficiada amb l'obra. S'haurà vist beneficiada pues, el senyor que ha necessitat per fer una rasa o perquè ha necessitat maquinària pesada i han agafat la del poble, sabent que era un treball a termini. Per lo demés, a més, són plantes molt mecanitzades, amb molt poca mà d'obra. No? I després hi ha una cosa que és la pitjor de totes, que és quan te diuen una veritat a mitges. Una veritat a mitges és pitjor que una mentira total, perquè quan l'empresa, abans del primer vídeo parlàvem de que bé d'interès nacional, 3 mesos de gas, això és mentira, 12 dies i mig. El que passa és que traure aquell gas costa 3 mesos. Llavors, en un cas d'emergència, què logrem? No logrem res. A qui beneficia? A molt poca gent. I una cosa que no hem dit abans és que aquesta empresa va començar, com s'ha vist al BOE, dient que costava 400 milions,
després puja a 1.000 milions el mateix any 2007 i nosaltres a finals del 2007 anem al Ministeri a queixar-nos de lo que estan fent que no és lo que es té que fer i li donen un dossier la empresa al Ministeri quan en teoria només anàvem la plataforma i l'Ajuntament d'Alcanar o sorpresa mos trobem allí el senyor del Potro que era de l'empresa que dius, home, l'encerrona no pot ser més grossa i aquell senyor entrega un dossier dient si ho fem aquí dintre això costarà 800 milions i ell dit que ells abans havien dit que costaria 1.000. Vale? I fiquen l'exemple de que si haguessin ficat 14 esferes, que era el que nosaltres diem, on fa falta el gas? A la Solejera, fique 14 esferes allí i arreglat. Allò no es podia fer perquè ficar 14 esferes costava 1.400 milions. Ne portem gastats quasi que 2.000 i no funciona. Bé. Moltes gràcies. Ara sí fem una pausa.